El servei d'urgències de l'Hospital Josep Trueta atén els habitants del Gironès i el Pla de l'Estany i és l'únic servei de referència de la regió sanitària de Girona per tots aquells pacients que necessiten una assistència especialitzada d'alta complexitat. Des del 1977, l'atenció a les urgències és a l'ala nord de l'hospital, però no és fins al 1984 que comença a tenir entitat com a servei. Des d'aleshores, ha estat sotmès a diferents reformes, l'última el 2019, quan es dobla la capacitat i es dota de la tecnologia més puntera. Aleshores s'amplien els recursos humans disponibles i es reestructura el funcionament amb una nova metodologia de treball per equips que permet augmentar l'eficàcia, l'eficiència, la qualitat i la seguretat de l'atenció sanitària. El servei d'urgències compta amb un equip multidisciplinari de més de 150 persones. A més, col·laboren professionals d'altres especialitats per garantir una atenció integral. Tots compromesos en la qualitat assistencial per oferir la millor experiència al pacient, com es va demostrar durant la pandèmia de Covid-19. El d'urgències és un servei essencial en la gestió del pacient crític i els codis d'emergència. Ho demostra l'assistència multidisciplinària del pacient traumàtic greu, amb iniciatives com el Trauma Team. Venga, 1, 2 y 3. Amunt, fora. Membres del servei participen en la majoria de les comissions clíniques i assistencials de l'hospital i formen grups multicèntrics de recerca a l'entorn de les urgències. Des de finals del 2023, el servei inicia l'activitat de la unitat d'hospitalització a domicili, que ofereix una assistència especialitzada centrada en el pacient, de qualitat, segura i eficient. El compromís amb la docència i la formació és constant, acollint estudiants de les facultats de Medicina i Infermeria de la Universitat de Girona i residents de la majoria de les especialitats. De cara al futur, el servei es compromet a continuar formant nous professionals amb l'arribada de l'especialitat d'urgències i emergències, així com a innovar constantment per millorar la qualitat i seguretat de l'atenció. L'objectiu és clar, continuar oferint una assistència sanitària d'excel·lència a la població de Girona i consolidar-se com a referent en l'àmbit de les urgències hospitalàries.